Bona vesprada a tots. Moltes gràcies per vindre a la presentació de la novel·la Boira de don Manuel Vega Risset. Gràcies també a les autoritats municipals encapçalades per l'alcalde, en Pere Antoni Jordà, i per suposat agrair a les dues persones que van dur a terme la presentació, Jesús León Guillé i Antonio Ortiz López. Bueno, Jesús, tot el món el coneixeu, és una persona molt coneguda i apreciada en el poble, està així en Canet, donant classe des de 1965, i va coincidir els primers anys en Manuel Vega, 8 anys que van coincidir, i bueno, fins que t'has jubilat has estat així com a mestre i director de l'escola. A part de que algo que te lliga en la novel·la també és el teu amor per la mar. I després tenim a Antonio Ortiz López, que és natural del Port de Sagunt, és llicenciat en Història per la Universitat de València i docent des de 1992, avui en dia destinat en l'Institut Maria Moliner del Port de Sagunt, on és catedràtic i jefe del Departament de Geografia i Història. Des de 1988 se dedica, a part de la docència, a la investigació, principalment al voltant de Sagunt, i ha publicat monografies i articles en revistes com Braçal. Volia mencionar les últimes publicacions que vares fer, simplement monografies, que van ser en l'any 22, que m'acaben de donar per la biblioteca, quadern didàctic sobre el patrimoni industrial de Sagunt. En el 23 vares publicar Desde el puerto de Sagunto a los confines de Aragón y Castilla, el ferrocarril de Sierra Minera y la vía verde de Ojos Negros, en col·laboració amb José María Prats Escriche, publicat per l'àrea de cultura de la Diputació de València. I després, en l'any 24, el llibre que presentaràs en la biblioteca, Manuel Vega Risset, Apuntes históricos sobre el puerto de Sagunto. La primera investigación sobre los orígenes de Puerto de Sagunto. I per últim, en el 2025, avui presentes la novel·la Boira, i allí participes com a editor, autor del pròleg, la introducció, has fet un glossari en la part final. També important comentar-vos que teniu a la vostra disposició per poder comprar el llibre, el preu que ja com veniu, està allà darrere i podeu comprar-lo i que vos el podeu dedicar també. I atès que el tema central de la novel·la és gira entorn a la mar i la pesca al nostre poble, ens complau també comptar amb la col·laboració de l'últim pescador matriculat de Canet de Berenguer, Alfonso Martínez Marco, que ens ha cedit alguns aparells de pesca, una nansa sepiera, un palangre, una xarxa, una cistella i uns rems. Estos instruments també pretenen rendir un homenatge als pescadors de Canet i a tota la Mediterrània i d'alguna forma subratllar també la relació que sempre el nostre poble ha tingut amb la mar. Encara que l'agricultura i el turisme ho ha desplaçat, la relació amb la mar sempre està molt present al llarg de la nostra història. Ha sigut a vegades una amenaça, com quan els pirates barbarescos assediaven a tota Espanya. També ha sigut un desenvolupament turístic, econòmic important. I per a concloure, abans de passar-li la paraula al senyor alcalde, no volia deixar donar-li les gràcies a Jesús, però sobretot a Antonio. Perquè Antonio, sempre que ve a la biblioteca a fer una presentació, no tots els autors ho fan, ho torno a dir, sempre ve en els llibres per davant com a donació a la biblioteca, sempre. Ara acaben de donar-me el seu amic Cosín uns llibres sobre el patrimoni, el quadern del patrimoni, i sempre és molt amable, molt generós en la biblioteca, i per això te ho agraïm, i també per el teu treball, sobretot per la recuperació d'esta novel·la. Així que moltes gràcies i cedís la paraula al senyor alcalde.
Bona vesprada a totes i tots. En primer lloc, vull que no se me passe, que l'altre dia se me va passar. Donar les gràcies al Club de Lectura, a pesar de que avui me diuen que l'activitat no és del Club de Lectura, però dic, dona igual, és d'un brot del Club de Lectura, no en este cas de la biblioteca. Estan hi vinculats. Donar-vos les gràcies perquè duguem 3 de 3, no? En poc de temps duguem així. 3 de 3 amb molta varietat. Han tingut varietat artística, pictòrica, avui presentació d'un llibre, o sigui, que no se poden queixar, tenim de tot i és d'agrair. I això és la primera. La segona, doncs, com no podia ser d'una altra manera, a l'autor, a Antonio. A l'autor, no, al que ha fet la transcripció, perquè l'autor real sabien que era Don Manuel. Fa aproximadament 6 mesos, pot ser que fera, aproximadament, perquè per mi els mesos passen a molta velocitat. El vaig conèixer, no el coneixia, ni Antonio, ni coneixia la història de Don Manuel. Evidentment havia sentit alguna cosa, però clar, soc un poc més jove, que Pere, que Toni, que Antonio, que Felín, no? Que sou els que vareu compartir en ell la vostra infància i vos va fer aquesta transformació, no? A nivell personal. I sempre cal posar en valor aquestes persones que d'una manera o una altra han deixat aquest granet d'arena o aquesta empremta, no? Emocional dins del nostre municipi, que han tingut aquesta capacitat d'ajudar la gent d'una manera desinteressada. Per això també vull públicament, i li ho traslladava a Antonio, perquè li ho trasllade també al fill de Don Manuel, doncs nosaltres sí que en el pròxim Premis Jaume I li faríem aquest reconeixement, no? Com una persona important del nostre municipi, que dins de les seues possibilitats, com contava Antonio, no? Pues en tota la bondat del món, no tens pa vindre a escola, no te preocupes, fill, tu vine que ja s'apanyarem, no? Tu vine que l'important és ajudar, que és el que té que quedar. Pues gràcies a ell, així tenim una gran varietat de persones que d'una manera o una altra vam tindre aquesta oportunitat de créixer a nivell personal i també a nivell educatiu i vam poder tirar endavant. Que no sempre ha sigut així, si també tinc un altre que a dir sí que el conec personalment perquè m'ha tocat a mi com a professor i també li reconec aquesta gran tasca, que al remat són aquests exemples que vols seguir. I jo penso que han tingut aquesta sort. Jo no ho coneixia, ni Don Manuel ni Antonio, quan me va presentar la seva història, em vaig quedar un poc sorprès. Avui tenim l'oportunitat de veure una transcripció de moltes, perquè m'han dit que en té moltíssimes, de moltes temàtiques, que tindrem la sort de reviure-el, no? Perquè una persona que no estigui en vida, mentre que se parle d'ella i poden llegir i mostrar-la ja del seu coneixement per a nosaltres, continua viva, que és l'única manera de que continuem entre tots nosaltres, i jo crec que n'hi ha que agrair-te a tu i aquestes hores de dedicació, perquè per molt que t'hem agraït, això té que eixir de dins, i jo crec que és una cosa que té que néixer i te vull agrair personalment que tingues aquesta capacitat, una, de fer-ho i després de pensar en el nostre municipi, que és Canet de Berenguer, i donar-vos a tots perquè ho puguem conèixer. Dit això, ja no vos peguem en l'abraça, que ja està bé, va ser molt breu. Donar-vos les gràcies a tots per vindre, com cada vegada que se fa una activitat i la recolzeu. Pense que això és superimportant per al nostre municipi, sempre és un punt de trobada, de dependre, de connexió, de que se veguen la cara i de que puguem parlar de tu a tu. Per tot això, l'ho dit, moltes gràcies, pots comptar en Canet per lo que vulguis i sempre te tindrem en molt bona consideració. Gràcies. Bé, bona vesprada, se sent? Bé? Sí, se sent. Molt bé, gràcies per haver vingut i el primer de tot és agraït. Gràcies al senyor alcalde per la seva intervenció i traslladaré al fill de Manuel Vega la proposta de Premi Jaume I, que segurament li farà molta il·lusió, i també agrair la presència de la regidora d'Igualtat i així també com l'il·lustrador dels principals dibuixos que apareixen en el llibre, Antonio Cosín, que està allà assentat, que és un dels artistes també molt reconeguts del Port de Sagunt. El que anem a fer avui és una xicoteta introducció sobre la figura de Manuel Vega. He preparat unes diapositives perquè la gent pugui seguir l'explicació i després donaré pas al company dels últims moments de Manuel Vega, perquè es contarà segurament alguns tipus de memòries o d'anècdotes. També m'agradaria que la gent del públic poguera també intervenir al final. Bé, lo que harem serà primer parlar de la biografia de Manuel Vega i després parlar de l'estructura del llibre Boira. Serà molt breu.
Sobre la biografia. La biografia de Manuel Vega, y una cosa que me va a quedar molt l'atenció quan va parlar al personatge és que va néixer en Cuba, en San Juan de los Remedios, i que ell realment era fill d'una família molt acaudalada, amb molts de diners en aquella època. És el fill menor dels dos que va tindre en el segon matrimoni, doña Luzgarda Risset Gutiérrez. És fill d'emigrants asturians allà a Cuba, però que l'època quan ell naix ja Cuba ha sigut perduda per la monarquia espanyola, ha passat a titularitat dels Estats Units i la família pensa tornar a Espanya i tornen a Espanya. I el lloc on se venen a viure després de creuar l'Atlàntic en este magnífic, no he ficat per això perquè m'agraden molt els vaixells, no? Venen a Burjassot perquè el fill, diguem-ne, l'últim fill del primer matrimoni, o sigui, el germà major de Manuel Vega, volia estudiar medicina i en la facultat de València estava a prop de Burjassot i van establir-se allà. La seva intenció, la de la mare de Manuel Vega, que he pogut veure Manuel Vega en Burjassot en 1912, la seva intenció fonamental era donar estudis als seus fills i lo va aconseguir, en el sentit de que tots que van vindre en ella a viure així a València van tindre estudis superiors. Don Manuel se va dedicar a l'ensenyament, a la docència. El seu germà, el número 2, Eugenio, va ser perito agrario treballant durant la Segona República i després en la dictadura també. La seva germana, el número 3, Esperanza, professora de música, i el número 4 és el germà major, l'últim fill del primer matrimoni, Rafael, que va ser metge finalment. Bé, centrant-nos un poc en la figura de Manuel Vega, Manuel Vega va estudiar batxillerat superior en el 1926 i per a intentar exercir el magisteri en aquella època, aquell que feia batxillerat superior podria fer de mestre només fent-se un curset d'una sèrie d'assignatures soltes i d'esta manera va obtindre el títol de mestre per a poder treballar en ensenyament primari. I el primer que va treballar va ser contractat per la CNT en la seva escola, que tenen el grau de València i teniu la foto, però també va obrir una acadèmia de preparació d'oposicions i també de preparar a la gent per al batxillerat. En aquella època no hi havia instituts en quasi tots els pobles, només hi havia un institut per cada província i la gent tenia que preparar-se per lliure els exàmens i se va dedicar fonamentalment a això. Aquest és el títol que va donar la República com a mestre d'instrucció pública i belles arts a Manuel Vega i per oposició va entrar en l'escalafó de maestros de primera ensenyanza. En l'any 33 pertany a la famosa promoció de l'any 32-33, que va ser la promoció més grossa de mestres de tota la història d'Espanya, en aquella reforma que va fer Giner de los Ríos i el govern d'Azaña justament en aquella coalició republicano-socialista del govern del primer govern de la República, i va ser destinat al Puig. Doncs bé, així està Don Manuel, en la seva primera escola, en el Puig, ja exercint de mestre, de funcionari públic per a la Segona República. Resulta que per la proximitat del Puig i sempre intentant que els seus alumnes coneguen l'entorn, va tindre l'interès de visitar la companyia cirúrgica del Mediterrani, que en aquella època, clar, eren 34 i portava només que 11 o 12 anys treballant a aquesta fàbrica i que l'havien parlat que era una moderna factoria. Així que ell intenta, i finalment ho aconsegueix, i teniu la prova, l'autorització que va signar la companyia per a que ell poguera visitar la companyia cirúrgica del Mediterrani en el fin de preparar-se una visita als seus alumnes. El que segurament no contava ell és que en aquesta visita acabaria coneixent també a la filla de Valentín Ocerín, a Hortensia Ocerín Mendizábal. Valentín Ocerín era el cap de maquinistes del ferrocarril de la Serra Menera i se van enamorar, que tiene una foto en el Grau Vell, podeu observar per darrere el que seria el moll en construcció i les primeres xemeneies. Doncs bé, per això la seva vida va pegar un giro molt important perquè va començar a vincular-se al Port de Sagunt, però va arribar
la Guerra Civil. I la Guerra Civil va suposar per a ell pues, un trauma molt gros per a ell, per a totes les persones que van viure aquella època. No? La Guerra Civil sempre és lamentable i sempre és negativa, no? Però en el seu cas podeu observar que, clar, només començar, el 17 d'octubre del 36, el seu germà major, aquell que havia sigut metge i que havia estudiat així en València, pues és afusellat per la CNT en Alacant. I ell va estar en els últims 2 dies amb el seu germà i l'encarrega una cosa que va complir sempre, i era que se fera càrrec de la seva cunyada i els seus nebots. En l'any 37, en plena Guerra Civil, ell pren la decisió que ha de fer alguna cosa i per a estalviar-se anar-se al front per a lluitar en primera línia, el que fa és fer servir els seus estudis i se presenta en l'Acadèmia Militar de Paterna i és graduat de tinent. I en ser el segon de la seva promoció de tinent pot triar anar-se'n a Castelló i en Castelló treballar en el que s'anomena intendència, que és important dins de l'exèrcit perquè és una part de l'exèrcit que el que fa és programar per a que no li falti de cap cosa a la gent que està en el front, però no està en primera línia de batalla, que és el que ell volia estalviar-se per a fer-se càrrec de la família que s'havia quedat sense el seu germà. Durant la guerra per matrimoni en Hortència i a l'acabar la guerra podeu veure la foto en 1940 com queda l'home, no? És a dir, molt diguem-ne tocat per el que havia sigut la guerra, no? Perquè al final de la guerra ell se troba en què és objecte d'expedient de depuració per 2 raons. Una perquè era tinent de l'exèrcit republicà, 2 perquè era mestre. En l'any 141 li dicen que fixe residència en un lloc i ell no té més remei que fixar-se residència en la casa dels sogres, en el que és el barri obrer de Port de Sagunt. I allí estarà pràcticament tota la seva vida fins que va morir la seva sogra i se va traslladar a un altre domicili. I en aquest moment va tindre que fer diferents oficis, des de treballar en una fàbrica fent, per exemple, taulers de fusta, a treballar sempre muntar bicicletes per a vendre, etc. Finalment, en setembre del 41, el seu expedient és sobresegut per el govern de la dictadura i, per tant, diguem-ne, és rehabilitat com a mestre, però no podia entrar de nou per a ser funcionari públic. És a dir, rehabiliten per a poder treballar com a mestre, però no podria entrar en la funció pública, tenia que fer de nou les oposicions. En primer lloc, va poder ser contractat per Autosonors de Vizcaya, que era la nova empresa que se fa càrrec de la siderúrgica del Port de Sagunt, i en el que avui és la tinença d'alcaldia del port, però en aquella època era un institut d'ensenyament secundari, que Autosonors de Vizcaya, els Alfons, feia el que és la preparació dels fills de, no penseu que dels quadres directius, de tota la gent que treballava en Autosonors. Pues bé, ahí tenim una foto don Manuel Vega, que és en el que és l'actual Alameda del Consell, en la porta de l'església, en la resta de professors que formaven part de la plantilla d'ensenyament secundari. Crida l'atenció perquè la seva preparació, diguem, el seu títol, era de mestre de primària. En canvi, les proves que li fan per a ser professor de secundària les passa sobradament, perquè, evidentment, la seva preparació era molt bona. Les assignatures que donava allà, en aquesta acadèmia, història, geografia, filosofia i, a més, també pedagogia. També francès. Este home, finalment, ja a partir de l'any 45, pareix que ja, diguem-ne, ha refet la seva vida i comença en el temps lliure a dedicar-se per una afició que tenia sempre, que era l'arqueologia. I va fer amistat amb Facundo Roca i altra gent de la Penya Esbalaura i finalment van fer el Centre Arqueològic Saguntino, que és el que en l'any 57, des de l'any està funcionant, i ell va també emprentar, tirar endavant la revista Arce. Aleshores és un personatge important dins del que és en aquesta època i amb intel·lectualitat saguntina. Ahí teniu la prova, no?
els primers que varen fer el Centre Arqueològic Saguntí i varen portar endavant el que era la revista Arce en la primera reunió que va tindre el Centre Arqueològic en el Teatre Romà, i formant part d'esa directiva estava Manuel Vega. Evidentment, per una persona que hagués sigut represaliada del franquisme, poder entrar en aquest cercle era important, però ell portava molt de temps fent investigacions, havia escrit moltes coses, però per por no publicava quasi res. O sigui, ell se dedicava a la revista Arce a ser el que s'anomena consell de redacció, és a dir, mirava els articles que s'anaven a publicar, retocava o feia correccions, però ell no publicava coses, perquè tenia por al que podia passar-li, ja passar d'aquesta experiència de depuració. Ahí teniu el reglament del Centre Arqueològic Saguntí i la dedicatòria de la gent d'aquella època que va col·laborar en ell en la fundació del Centre Arqueològic Saguntí. Bé, en la vida personal, l'any 48 va ser molt negatiu perquè va morir la seva filla Mariluz, i va morir per el que era la postguerra, les penúries de la postguerra. A partir d'ahí jo pense que va tindre una crisi espiritual molt forta, Manuel Vega, la seva dona, però sobretot Manuel Vega se va començar a refugiar en les revistes de teosofia, filosofia, etc. i va també estudiar la Bíblia, de forma que va escriure un munt de coses plantejant-se si existia o no existia Déu i si existia, de quina forma influïa o no influïa en la vida quotidiana. És molt interessant tindre en compte que dels anys 50 a l'any 70, aquests 20 anys, fixeu-se, va escriure 13 poemes, 6 novel·les cortes, 4 articles d'arqueologia, 3 crítiques al Pentateuc, 2 articles de botànica, i a més estava subscrito a una sèrie de revistes científiques que jo imagino que seria l'única persona que en el port les rebia de fora, i pense que inclús a lo millor algun problema tenia el cartero en aquella època, perquè clar, tot va ser que en la Humanitate o el Pense Boudic o el Tuplé, i jo imagino que seria algo estrany en aquella època veure que havia alguna persona interessada en el port de Sagunt en aquestes revistes. Però en fi, el cas és que finalment, als anys 60, després d'un pleito molt llarg, el que aconseguís que la justícia li doni la raó i aconseguís reingressar en el magisteri. Després, en els 70, se va reconèixer tota l'antiguitat. Aleshores, diguem-me que de forma diferida, però se va reconèixer que era funcionari públic i va reconèixer tota l'antiguitat que tenia en el cos. I després d'estar en 2 o 3 puestos, un any o any i mig, va vindre finalment així al Canet de Berenguer com a mestre, on se va jubilar i també va impulsar el que era l'associació de pares d'alumnes. Va tenir una foto on està Manuel Vega i a este costat el senyor que s'acompanya, Jesús León. I esta, crec, per lo que m'ha dit el fill de Manuel Vega, és l'última foto que té del seu pare treballant, diguem, una foto de curs, que segurament alguns que estiguin aquí potser se reconeixen. Però aquesta foto pareix ser que és de l'any 73-74, pareix ser. Bé, el llibre. Què podeu trobar en el llibre? El llibre és una novel·la que està ambientada en Canet de Berenguer. En una primera part podeu trobar-se l'estudi que he fet sobre la novel·la. Una primera part és la biografia, més extensa del que acaba de resumir, i també un comentari de la seva obra en general, i finalment comentari sobre la novel·la Boira per entendre de què va la novel·la, etc. Després trobareu el cos principal del llibre, que és la novel·la pròpiament dita, on tinc que dir que aquesta novel·la té expressions escrites en valencià que el que hem fet és mantindre l'ortografia que ell va utilitzar, que era pràcticament fonètica, no el valencià estàndard. I com és un llibre que és una edició que hem fet també per a Cuba, perquè Sant Juan de los Remedios, el poble que va néixer, la seva biblioteca s'ha demanat exemplars, a peu de pàgina he fet traduccions lliures de les expressions valencianes corrents, que no sé si serà molt correcte des del punt de vista filològic, però per a la gent d'allà de Cuba que entenga les frases escrites en valencià. Finalment hi ha un glossari, paraules molt tècniques, molt de la pesca, però també de la nàutica,
que utilitza Manuel Vega, que és el que més m'ha costat fer, perquè, clar, quan ell parlava de la orejera o no sé què està parlant este home, pues tenia que buscar informació sobre això. Així que vos recomano que quan trobeu una paraula, o estigueu llegint una paraula molt tècnica o algo que vos quede, mireu el glossari, que ahí està l'explicació de cada una d'aquestes paraules. El llibre està completat per les il·lustracions d'Antonio Cosín, que està així present. Il·lustracions que, des de luego, enriquim molt el llibre i, a més, jo pense que són necessàries. Necessàries perquè, a banda de que il·lustren cadascun de les situacions més interessants del llibre, tenen també una espècie, volien donar-les a aquesta edició, una espècie com de llibre antic, de llibre del segle XIX, en il·lustracions en blanc i negre, i estan molt ben aconseguides. La portada també és de Manuel Vega i la contraportada de Pilar Claramonte, que ens ha avisat algunes de les seues aquarel·les. Entre les il·lustracions podeu veure aquestes, que vos fica així, la imaginació d'Antonio Cosín ha fet este dibuix del avi del protagonista, de Vicente de Boira, Facundo Marzal Hué, de l'Artiu Boira, que va parlar d'una sèrie de coses que li va passar a la seva joventut viatjant per el món. Bé, és tret d'això que està al principi del llibre, perquè potser vos dona, no sé, obriu el llibre i diu, per què l'editor ha ficat ahí este pàrraf del capítol segon justament? Doncs mireu que és una cosa, anem a llegir-ho, diu: a medida que pasan los años y cuando los recuerdos y viejos afectos como ley impuesta por el tiempo deberían irse borrando hasta extinguirse, siento por el contrario, tal vez cegado todavía por el cariño que le profesé, cómo se agranda en mí la admiración por aquel hombre de corte recio, alto, fornido, un verdadero atleta, nacido para el mar desde que sus ojos se abrieran a luz y dotado de una voluntad inflexible, a pesar de lo cual las adversas circunstancias de la vida de aquellos tiempos de injusticia impidieron que llegara a ser el más glorioso e intrépido almirante. Lo que me ha extrañado siempre es que el pueblo de Canet de Berenguer no haya rotulado nunca una calle ni erigido ningún monumento en su memoria, porque si bien es verdad que no llegó a ser almirante, paseó en cambio con orgullo el nombre del pueblo que le vio nacer por todos los ámbitos del mundo. Lo he puesto, como imagináis, porque claro, casi es la historia de Manuel Vega, en el sentido de que erudito, maestro, que ha contribuido a que las generaciones se hayan formado mejor, pues prácticamente es un gran olvidado, en la historia. Y esa es casi digamos, la misión que me he impuesto, intentar rescatar del olvido injusto en que está esta persona. Ahí tenéis la lista de personajes, con las magníficas ilustraciones de Pilar Claramonte. Los apellidos ya veréis que son todos muy de aquí, de Canet. Sobre el glosario tenéis una muestra, cada palabra intenta explicaros de su etimología, su utilización, por qué esa palabra y por qué está utilizada en ese momento, en el libro. Y ya por último, comentaros que ya tenemos preparado otro de los libros de Manuel Vega, porque ya he dicho que tiene muchas cosas sin publicar. No lo he dicho, pero me estoy acordando ahora, podéis mirar al final de ese libro un código QR que os permite, mediante el escaneo del código QR, entrar en un drive libre en el cual podéis leer en PDF la transcripción de los borradores de estos libros de Manuel Vega. Bueno, pues uno de ellos es Llanto de Progné. Llanto de Progné está ambientat en lo que és Montanejos, un poble de la seva Espadà en castellà. I bueno, ja ho tenim quasi acabat. És un llibre que va fer quasi 300 pàgines i que va presentar a un premi literari en València, que no va guanyar tampoc, però que ningú va guanyar ese premi. És una cosa estranya, se van presentar 140 i pico borradors o llibres, però ningú va guanyar, raro. I el llibre, la veritat, és que és molt sorprenent, és molt interessant. Bé, doncs això és el que jo volia parlar-vos. I ara li passo el testimoni a Jesús, perquè parli un poquet de Manuel Vega. Me sentirme ahí darrere y así no agarra el micrófono. Para los que no me conocen, soy Jesús León, mestre jubilat
Col·legi Polític Canet de Berenguer. I estic així per un desig i un prec del meu amic estimat Manel Vega, el fill de l'autor de Boira, que no podia negar vindre així a contar unes pinzellades de la meva relació durant 8 anys últims que ell va treballar en Canet de Berenguer. Pues bé, en 1965 va vindre al poble i vaig explicar un poquet l'anècdota per la qual me va tocar vindre a Canet. Resulta que quan acabaven els mestres l'estudi de magisteri, després aprovaven les oposicions i es destinaven a les vacants que n'hi havia el més lluny possible de València, no sé per què. I a mi m'enviaren a Llora, ja al límit de la comunitat, perquè ja ve Almansa, que és a l'Albacete. I jo allí vaig estar desterrat 2 anys, lluny del meu ambient de València capital, dels meus amics, de la mar, on practicava jo el meu esport de tota la vida, el busseig, la navegació, les activitats subaquàtiques. Però, en fi, quan va passar aquest temps, ja me van cridar de fer la tria definitiva. I allà que se n'anem, davant d'un tribunal, a elegir els pobles on anaven ja com a propietaris definitius. Aleshores, jo ja tenia la llista feta i tenia 2 condicionants. 1, el Pro València, i 2, que estiguera a Pol de la Mar. I tenia en primer lloc el Palmar, Canyes i Fang, i després Canet. I jo era el primer de la llista patriar, i ja estava alçant-me, perquè ja han cridat, i no m'era un altre senyor, un mestre que ningú coneixia, perquè tots se coneixien de les oposicions, i va aparèixer allí, en l'època de la dictadura en francès, no podia protestar molt, la veritat, i jo vaig aguantar, i vaig triar el segon terme, Canet de Berenguer, una decisió que mai m'han penedit, perquè així ha estat molt a gust, ha viscut molt bé, ha tingut amics i encara tinc que m'estimen i jo estime, i per tant tota la meva família pràcticament s'ha criat així. Bé, doncs, quan jo va vindre a Canet en el 65, vaig trobar-me una escoleta composada de 2 aules de xiquetes i 2 aules de xiquets. I en mi l'Ajuntament, perquè estava prohibit aleshores barrejar-se. Cada un té el seu costat. Bé, doncs n'hi havia 2 mestres i 2 mestres. Un era el Manel Vega. Jo tenia 23 anys, tota la potència, la joventut i la il·lusió de la carrera recent feta, i ell tota l'experiència d'una vida sencera dedicada a l'ensenyament i una amargura molt gran perquè havia sigut greument represaliat per la guerra civil que tingueren, que per cert, sentint els polítics que ara tenim, jo crec que la guerra no ha acabat encara. En fi, l'escola aquella era una escola heroica, perquè no hi havia més que el material didàctic era la pissarra, la veu del mestre i l'enciclopèdia d'Aumol Carles, i no hi havia res més. I a mi m'agradava treure xiquets fora, perquè a més feia fred a l'escola, en l'hivern, calor en estiu, i en eixa la meva intenció va trobar en el Manel Vega el que necessitava, que era una persona d'una erudició extraordinària, en totes les branques i les vessants de la cultura, en arqueologia, en història, en botànica, té un herbolari en casa impressionant, i en coneixement de la comarca, com es mostra el llibre, que a mi m'ha deixat boca avall, perquè jo tot estic encara molts anys d'ell, jo no conec els puestos que no venen en aquest llibre, moltíssim, alguna ha desaparegut ja, però és algo increïble. Pues bé, este coneixement d'aquest home tan erudit me va servir a mi de meravella i als xiquets de l'escola i al poble, perquè començaren a visitar en una persona, en un cicerone tan important com el Manel Vega, el Castell de Sagunt, ell ho sabia tot, el que no està escrit. Anàvem al Museu d'Arqueologia, igual, anàvem a la muntanya, les plantes, el riu, les vessants del riu, en fi, una persona que donava gust anar a tots els puestos perquè ho sabia tot. I contaré 2 anècdotes per acabar que reflexen molt bé com era el Manel. Una era que la seva afició a l'arqueologia me va convèncer que anàrem el xiquet parlant de la cultura ibèrica a conèixer el jaciment del Pico de los Cuervos de Sagunto. I allà que anàrem, jo vaig parlar amb les autoritats del poble, que era el cap del moviment i el cap del Frente Juventudes, i me compraren tendes de campanya, ja m'ha passat a la tècnica. Se n'anàrem al Pic dels Corts.
Arribem allí i en aquella atalaya tan impressionant on se veu el mar de Taronxer fins a arribar al Mediterrani, en Manel es va explicar totes les característiques de la cultura ibèrica i les particularitats de la ceràmica que estava ple, la terra estava enxafant les trosses de ceràmica, era un jaciment impressionant. Per cert, que 2 dies després en Manel i jo tingueren que tornar perquè 2 xiquets s'havien portat un souvenir a la butxaca que tingueren que tornar després en Manel i jo a deixar-lo més o menys on estaríem, no els teníem ficat. I l'altra anècdota és que, convençuts de que els xiquets deurien conèixer el naixement del seu riu, perquè de què les servia conèixer el naixement del Nilo i de l'Ebre si el seu no el coneixia. Així que se n'anaren en temps de campanya, el que m'ha equivocat abans, que vas comprar en el poble, compraven per al xiquet, i se n'anaren d'acampada vora riu a Bexís. I allí estigueren un cap de setmana, o jo que no me'n recordo ja molt bé, però estigueren uns dies i vingueren 2 mares del poble, mares de xiquet, vingueren de cuineres. Així que tots els dies m'anava jo en el cotxe a Bexís a comprar els que viure, els xiquets se barallaven per vindre tots, vindre tots, i ho passaren de meravella. I els xiquets, sobretot, no podeu imaginar-ho, una il·lusió tan gran. Un del poble va tenir un ganivet i tingueren que anar al riu per trobar-lo perquè el discurs que portava era tan gran que tingueren que parar a fer una presa per trobar el ganivet. Va ser una experiència extraordinària. I recordaré tota la vida, en aquell, era xul, final de curs, aquell temps tan meravellós, la nit de campament, com mirant un cel tan despejat que podies quasi tocar les estrelles, en Manel els contava com eren les constel·lacions, on estaven, i l'estrella polar que ha servit al llarg de la història tant viatger i tant de marí. I sobretot quan milers d'oronelles passaven sobre els nostres caps buscant el fang del riu per a fer els seus nius, en Manel les explicava la diferència que hi ha entre una golondrina comú i un avió de ribera. I en fi, este era per a mi en Manel Vega, el temps que va treballar en ell, un mestre extraordinari, una persona diferent i sobretot un bon company el temps que tingueren aquí. I ara per acabar llegiré un petit poema d'Estellet que parla de la fluïdesa del temps i de la nostàlgia de les persones estimades, que diu així: demanarem inútilment ajut, mai no podreu, com voldríeu, refer l'encant d'aquell rostre clar, fugider, que en un sol instant va viure i és perdut. Insistireu i sereu decebut, avis cercant l'original primer. On torna a ser el que ha deixat de ser? Intentareu refer l'espill trencat. Gràcies. Bueno, si algú vol fer alguna pregunta, si algú s'anima. Jo sí que, Jesús, ja que estàs, tu recordes que don Manuel pagaria en xec major per documentar-se perquè el que s'ha llegit del llibre sí que, per exemple, quan parla dels camins i parla, sí que és de veres que ha pogut agarrar un mapa, saps? Però parla de detalls del poble i de coses que parece que s'ha documentat en xec major. Tu recordes que... Jo va ser molt sorprès completament en el coneixement que té del terme municipal de Canet i tots els indrets que jo ja t'he dit que no conec. I segurament molts del poble tampoc, ja s'han oblidat perquè són coses de fa temps. I segurament ell, per al tema del mariner, anirien a assabentar-se dels mariners que hi havia aleshores, un altre tresor del pare d'Alfons, que no sabem qui, o l'avi teu, segurament, i s'enteraria de les circumstàncies, perquè ell, com descriu també tot el terme, quan ve de Sagunt caminant per vora mar, totes les seques, camins, tot. Camí de la Ric. És impressionant. I a més és que... Jo soc el primer sorprès. I segurament els assamentaria perquè era un home molt curiós, però era curiós però era molt callat. Jo vaig llegir la seva obra després de que el seu fill va venir a parlar amb mi després de mort i me va entregar una còpia de tot.
que jo en els 8 anys no veia res, ni una poesia, que ell era un bon poeta, ni una poesia, ni res. Era tot allà, i era la por que havia passat després de la guerra, que jo no sé com no el fusilaren, perquè un teniente de l'exèrcit republicà no sé com se va salvar, la veritat, perquè les coses que passaven. I a més, que algú va denunciar-lo per algo que passava en el Puig i a ell que estava salvant el que poguera, també el ficaren en l'emboli. O sigui que va passar un bon mal. I aleshores, doncs això, com diu Antonio, va estar sempre calladet i és una por que contra menys parlava ni. Ell descriu el poble, no sols diguem el que és el poble, sinó també parla del quartel de carabineros, parla de coses que no s'han conegut, que no coneix molta gent, i quan parla dels carrers, del casino on estava, de la taverna que hi havia en la plaça de l'església, va morir un Lluenga de l'accident i se va disparar una pistola. O sigui que estava molt documentat i, bueno, Era molt curiós. era molt callat. Hay que tener en cuenta una cosa, y es que Manuel Vega siempre iba, hoy en día a lo mejor tenemos estos elementos y hacemos foto o grabamos alguna, muchas veces a lo mejor tengo alguna idea, me la grabo aquí. Pero él siempre iba con una libreta apuntando cosas. Y la descripción que hace del término de Calle de Berenguer, igual que del muelle de Puerto de Sagunto, su construcción, yo pienso que se ha sacado también de sus investigaciones sobre historia oral de este lugar. Que él era, se ve que una persona que escribía de manera multifactorial, es decir, se hacía una investigación sobre algo concreto, se acordaba de aquello y lo aplicaba en sus novelas. Esto que estáis viendo ahí es la lista de lo que podéis encontrar en el QR de lo que no ha publicado. Todo esto es lo que escribió en su vida. Una vez jubilado su hijo, estuvo 3 años para pasar los manuscritos a Word en PDFs. Fijaros si hay cosas, ¿no? Por ejemplo, Boira, fijaros, Llanto de Progne son novelas, pero fijaros otras novelas, Vejesto de Amores Engaño, Manuscrito de la Casa de Aldave, Tres Espejos Rotos, Hacia las Nubes. Eso es literatura, pero si nos metemos por aquí abajo, tenemos también filosofía, tenemos algunas, mira, también lo publicamos, el Apuntes Históricos de Puerto de Sagunto, un monográfico sobre el Pico de los Cuervos, que es un muy buen artículo de arqueología, sobre turismo. Por ejemplo, estaban muy preocupados sobre si el turismo podía o no servir para impulsar la economía local y qué de negativo tenía el turismo. Por ejemplo, que tú comentabas que hablaba de los niños diferentes, los aviones, ¿no? y las golondrinas, está en el libro Llanto de Progne. Porque una cosa que yo he aprendido leyendo a Manuel Vega, que era muy erudito, es que resulta que Progne, el mito de Progne, sirve para dar el nombre científico a las golondrinas. Entonces, a partir de ahí, pues hace una novela. De esa novela esa, os he puesto aquí, a ver si lo puedo volver a poner, un extracto. Esto es la que estamos ahora terminando de editar. Fijaros qué forma de escribir. Me asomé a la ventana y aún pude contemplar en lo alto de las últimas nubes de arrebol disolverse en el cielo opalino. Las cumbres más elevadas de los montes circundantes se encendían con los primeros rayos del sol invisible, hundido todavía detrás del horizonte. En el valle el río se despedazaba entre cendales de niebla tenue y azul que velaba los contornos de la lejanía. El sol, apenas asomado al horizonte, proyectaba sus oblicuos rayos como haces de dardos encendidos. Una calma completa mantenía las ramas de los sauces que lloraban junto al río en la inalterable serenidad con que aparecen en los idílicos cuadros de Watteau, mientras las hojas de los álamos blancos, vestidas de plata y esmeralda, adormecidas todavía, esperaban los primeros soplos de la brisa para dar principio a su argentada zarabanda. Quiero decir, tú te encuentras con esto y dices, esto hay que publicarlo. Y por eso me estoy dedicando a esto. Claro, como tengo que dar clase por las mañanas, por las tardes dedico tiempo a esto y también le quito tiempo al sueño, ¿no? Y claro, pues, pero es una auténtica gozada leerlo. Era un gran coneixedor de la Bíblia, un bibliòfil impressionant. Recordo un article que va escriure contradecint a molts historiadors que pensaven que la ciutat bíblica d'Ofir o Tarsis era la Tartesos de la Bètica espanyola i ell demostrava que no era possible perquè un dels productes que portaven els fenicis a Israel era el pavo real i en Espanya mai ha hagut
pavos reals. I és un article que va escriure ell sobre arqueologia. Sí, porque una cosa que no hemos comentado, pero es interesante, Manuel Vega descubrió 2 yacimientos de la edad del bronce valenciano en el Picario, que están documentados. Y dentro de lo que es la arqueología, él tenía una formación, es que, a ver, me voy a explicar. A diferencia de otros investigadores de los años 50, porque los años 50 y 40 y 50 en España, desde el punto de vista de la historiografía, desde el punto de vista general, pues hay una bajada realmente de nivel en relación a antes de la guerra. Él tenía una formación muy integral. Entonces, por ejemplo, aplicaba conocimientos de botánica, como bien ha comentado Jesús, para explicar algo, ¿no? En ese sentido, decía, vale, tú dices que eso es tartesos, pero yo te digo que esa especie animal nunca ha existido en tartesos, no puede ser tartesos, ¿no? Entonces, quiero decir, era un conocimiento muy holístico, un conocimiento muy genérico, pero que aplicaba muy bien a cada circunstancia. Por ejemplo, en el caso este de Boira, por ejemplo, yo creo que él inicia el libro, inicia la novela, no con idea de aplicarlo a Canet, sino con idea de hacer un libro de aventuras, ¿no?, sobre la vida de un marinero en un velero en el siglo XIX, ¿no? Y luego lo va adornando y se va dando cuenta de que puede también explicar la dicotomía entre un mundo que estaba cambiando, principio del siglo XX, ¿no?, de lo que era la agricultura, la pesca, la ganadería, a un mundo industrial. Entonces mete una cantidad de temas, una cantidad de cosas, y también te la adorna con historias de amor, etcétera, etcétera, que es increíble. Pero además, fijaros si ha adelantado su tiempo, aquí hay algún guión radiofónico, porque tuvo un programa en lo que era Radio Sagunto, pero en la época franquista, fijaros, a pesar de que él había sido depurado, sobre la historia de Sagunto. Y aquí hay un guión radiofónico, fijaros, que él interpreta junto con Francisco Blasco, que todavía no he contado quién es, la verdad, porque no es el Blasco que yo me imaginaba, en noviembre del 60. Yo he visto las hojas de esto, que está escrito todo a pluma, una escritura, y vamos, todo previsto, o sea, el locutor, que decía el locutor, que decía la locutora, qué es lo que iban a hablar, qué iba a decir él, qué iba a decir otra persona, es decir, tener una cabeza muy bien organizada. Y claro, eso es lo que a mí me lleva a que no quiero que se pierda la memoria de Manuel Vega, porque es un erudito, la verdad, de los pocos que podemos decir auténticos eruditos, pero además represaliados por el franquismo y además olvidados. Y eso es una injusticia que yo pienso que hay que reparar. Yo quería situar un poquito que es el principio de la novela, y tiene la escritura es muy bella y hay un párrafo muy bonito de cómo habla de Cañet, el personaje. Es cortito y decía así: pues sí es cierto que pasé parte de mi niñez en esta histórica ciudad, refiriéndose a Sagunto, mis ojos se abrieron en otro pueblecito mucho más pequeño, sin apenas historia e ignorado de casi todos los mapas, y por el que yo sentía, pese a su insignificancia, una verdadera pasión. Desde el barco, a duras penas, lograba localizarlo por la torre de la iglesia. Detalle este que da cumplida idea de lo plenamente hundido en el campo que se encontraba. Este pueblo, situado como Sagunto a orillas del Palancia, ya cerca de su desembocadura y en la orilla izquierda. Sagunto está a la derecha y a 5 kilómetros agua arriba. A poco más de media milla de la playa no era otro que Canet de Berenguer, de reducido caserío, humilde y parco en extensión, aunque pródigo en virtudes, poblado de nobles corazones y espejo de buenas y ejemplares costumbres. En la página 29. Al final de la 29, ¿no? Es que tiene unas frases muy nítidas. Ese párrafo que estaba leyendo, a mí como historiador me interesa esta parte, fíjate. Porque habla del primer buque que atracó el puerto de Sagunto, y está documentado que fue Zurbarán, y él lo documenta gracias a que en el libro que él hace sobre la historia del puerto de Sagunto, la gente mayor, esa gente le certifica que el primer buque fue Zurbarán. Entonces quiero decir que como él tenía ciertos escritos, o sea, hacía escritos, escribía, pero luego se acordaba de aquello, lo utilizaba, una mente privilegiada, desde mi punto de vista. ¿Alguna intervención más? ¿Alguna pregunta? Sí.
Sí, en això que acabes de dir, Antonio, m'ha recordat un poc la figura d'Enric Valor, quan Enric Valor, a més, tenen un cert paral·lelisme biogràfic. I en la trilogia de Casana, Enric Valor, ja molt avançat d'edat, posa per escriu els seus records d'un món que ja havia desaparegut. El món del cicle de Casana, el món de l'agricultura, el món d'una cultura del camp rústica que ja va desapareixent o ha desaparegut del tot. Personatges, oficis, estris, ferramentes, etc. I m'ha recordat Valor aquest apuntament, aquesta anècdota que acabes de dir, que ell fa també una recreació literària, però també molt viva, d'un món que pot ser el món dels pescadors, de la pesca, del mar, d'un poble mariner com a Canet, que també per circumstàncies de la història acaba per desaparèixer. Jo crec que també el paral·lelisme s'estén al moment que tant l'un com l'altre tarden molt en posar per escrit o fins i tot donar-lo a conèixer, de fet l'estem coneixent anys després de la seva mort, perquè també Enric Valor va ser molt tardà en escriure els seus records de la seva infància. Per això jo trobo un cert paral·lelisme biogràfic i fins i tot literari en aquesta comparació. Sí, pot haver un paral·lelisme, però també he de tenir en compte que la història personal de Manuel Vega és una història molt forta, perquè la repressió després del franquisme jo penso que pesar molt en el sentit que estava, diguem-ne, molt atemorit del que podia passar. I penso que això li va tallar la idea de publicar. La novel·la Boira, per exemple, que acaba en el 72, també està dins d'un moment en el qual l'ecologisme comença a sorgir a nivell mundial per el tema que s'està perdent moltes coses de la natura per la industrialització, i és un llibre que té un enfocament també ecologista. És una novel·la molt interessant sentit. Però sobretot el que a mi m'agrada molt de lo que és la novel·la és la descripció tan interessant que fa dels tipus dels personatges, de situacions i de personatges. El començament de la novel·la, per exemple, fa un recordatori, o explica com ha vingut a esta terra navegant per la mar des del sud, des d'Alacant fins ací. I fa una descripció que l'única forma que la tinguera tan clara, parlant de lo que se veu des del vaixell, és o que ha fet aquesta trajectòria o que ha estudiat cartes nàutiques. Perquè, clar, qualsevol lloc que se veu des de la mar solament saps si els pots veure si estàs en un vaixell o has estudiat una carta nàutica. És a dir, que és molt sorprenent, si és veritat, però que és lamentable que intel·lectuals i eruditos com esta gent d'aquella època passen desapercebuts, perquè en qualsevol lloc potser tindria el recordatori d'un centre educatiu, d'un arxiu, d'una biblioteca, d'un carrer, perquè és gent que, la veritat, pujava molt el nivell cultural d'aquella època. I sobretot, a mi el que també m'atrau del personatge de Manuel Vega és el fet de com, a través de les seves classes o de la seva docència, ha fet noves generacions, avui en dia ja no són tan joves, però els joves d'aquella època, que ara són la gent que té, ja és més major, però com ha tingut la sort de tindre un mestre com este. Perquè, clar, tu t'imagines en l'època de dictadura fer una docència, com ha dit Jesús, en contacte en la terra, que és el que era la pedagogia de l'institució lliure d'ensenyament. És a dir, que és molt interessant per tots els jocs, des del punt de vista literari, des del punt de vista filosòfic, des del punt de vista filosòfic, des del punt de vista de la historiografia. Per exemple, quan parla de la ceràmica, és realment un especialista en ceràmica a l'hora de parlar dels jaciments arqueològics. I quan parla de botànica, també va dir un especialista de botànica, però és que mirant totes les revistes en les quals estava subscrit i que rebia en casa i llegia en casa, clar que era un especialista. És que ningú llegia en aquella època. Podem dir? A mi em portava una vegada a pescar a Trencatimón. Jo, a Forços Arbres, estava a l'altra banda del món de Sagunt. N'hi ha una mena de pedres que ningú sap de què són, dins del mar, que quasi arriben a la superfície,
una montonada de pedres que no podeu imaginar, com una illa però no sura de l'àvia. Si trenca timons, se crida així perquè s'han trencat els timons passant per allí. Bueno, pues me portava un dia a pescar allí i me parlava del tema de l'antic port de Sagunt, que ningú pot realment situar-lo en temps dels romans on està. Perquè, per exemple, Xabret diu que el port de Sagunt, el port que tenia Sagunt, eren els Ullars d'Almenara. És a dir, que entraven els barcos d'aleshores per el Ullar a fer aiguada i des d'allí en carro els elements es portaven a la ciutat i això és molt difícil de creure, però podia ser que passara. Però el veritable port romà de Sagunt Es el Grau. és el Grau. Eso está documentado. Bueno, pues les pedres i tal vegada siguen de l'antic port de... I ahí me portava Manel i ho sabia tot allí, però claro, on estava el port no ho sabia. Jo, referent de la part educativa, sí que tinc un gran record perquè gràcies a ell gent de la meva edat van poder estudiar. Me recordo que ella la va muntar a l'Acadèmia Zamora i va dir, bueno, si alguna vol estudiar, doncs que m'emociona un poquet. Jo me recordo que arribia a casa i li dic a mon pare, jo vull estudiar. Mon pare era llaurador i va dir, tu vols estudiar, no hi ha cap problema, cosa que agraeix moltíssim perquè en aquella època una dona poder estudiar. Recordo que anava al port de Sagunt tots els dies en bicicleta a l'Acadèmia Zamora, que anàvem a Requena a examinar-se de totes les assignatures en un dia, i bueno, jo tinc un record extraordinari perquè gràcies a ell la veritat és que soc a el que vas poder estudiar una carrera i estic superagraïda. I a més, com a tu, moltes dones del port de Sagunt recorden això, és a dir, que es preparava i que anaven a Requena en un dia s'examinaven si llevaven tot per poder entrar o no entrar a la universitat. I anaven molt ben preparats, la veritat. La gent recorda. Jo me recordo que estigui 3 anys perquè fins al tercer de batxiller no se va inaugurar l'Institut del Port de Sant Andreu, de Can de Morvedre. Llavors estiguem anant 3 anys a l'acadèmia, matí i vesprà, i tot el que suponia en aquella època, no sé, jo no sé si tindria 14 o 15, no sé, per ahí estaria. Hola. Felín, l'Acadèmia Zamora on estava? En la carrer de la Palmereta? Sí, jo me recordo que així en el recreo, a lo que és el triángulo umbral. Sí, però estava en un piso, no? Sí. Que ahí anàvem nosaltres, la primera expedició que vaig ir d'estudiants va ser allí. I per cert teníem baix el corral de la tenda d'enfront i quan fèiem botifarres de ceba a fer un arbor allí. Era un piso en 4 habitacions. Sí, nosaltres diem l'Acadèmia Zamora i anàvem en bicicleta de carret al port, anar i vindre 2 o 4 vegades. Però que s'ha preocupat també de que poguera gent del poble que poguera estudiar fora també, que no sols en l'educació de quedar així del poble, sinó que tingueren l'oportunitat de poder fer alguna cosa més. I va ser quan s'ho va pedir i... De fet, la primera publicació que jo faig sobre Manuel Vega en el diari El Económico del port era això, no? Com ell va ser una de les persones que intentava trencar les dinasties obreres, és a dir, que el fill d'un obrer tinguera oportunitat d'eixir del cercle tancat, de ser el successor del seu pare en la fàbrica. I, de fet, moltes generacions de gent universitària a lo que és l'escola de secundària de l'Institut de Secundària, se llama enseñanza media, de Altos Hornos, i l'Acadèmia Zamora, molta gent pobre tens la universitat. Jo recordo una companya meva, vaig conèixer al principi de la meva època de professor de Vicky, que era professora de física, que recordava també que se va preparar l'accés a Requena i com se va preparar per a Zamora. I també torna a aquella època, fins als 60, és un mèrit. Algun més, alguna cosa més que voleu saber? Bueno, pues si no hi ha res més, recordar-vos que podeu comprar el llibre i us el pot signar l'autor. No que res més, donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència i sobretot a Jesús i a Antonio i a Manuel Vega. Sobretot a Manuel Vega. Moltes gràcies.